L'Horta forma part intrínseca de la ciutat de València. No se pot explicar la ciutat sense l'Horta i l'Horta des de la ciutat, perquè l'Horta des de ja fa més de 1000 anys està formant part de lo que seria el motor econòmic de la nostra ciutat. Durant les últimes dècades el Partit Popular havia actuat en l'Horta d'una manera agressiva, pràcticament aplicant el que se denominava l'última collita, és a dir, ja s'abandona per a convertir-lo en un solar sobre el qual s'especularà i se construirà. Per a nosaltres és tot el contrari. Nosaltres hem volgut, des que hem entrat a governar, posar l'Horta com a element fonamental de l'agenda política. Per què? Perquè constitueix un element econòmic de primer ordre. Constitueix el mitjà a partir del qual moltes persones se poden guanyar la vida, tot i que en aquests moments un dels reptes que nosaltres hem plantejat és el del relleu generacional. És important perquè ens pot satisfer d'unes necessitats alimentàries de primer ordre. És curiós pensar com en un moment en el que teòricament tot el món té accés a l'alimentació s'estan produint la majoria de les intoleràncies i les al·lèrgies respecte de l'alimentació. Per tant, això ens ha de fer reflexionar i pensar que molt probablement és que no estem alimentant-nos de forma correcta. Consumir productes que venen de l'horta i que tenen canals curts de comercialització pensem que és un element fonamental. Pensem també que contribuïm en el treball de l'horta, en el seu manteniment i la seva cura, a col·laborar en que el planeta estigui en millors condicions. L'escalfament del planeta que s'està produint en una part molt important està provocat per l'emissió de gases d'efecte hivernacle. Si tu consumissis el producte de l'horta, t'estalvies el transport per carretera o per vaixell o per avió i, per tant, aquestes emissions no arriben a l'atmosfera. Per tant, pensem que dedicar-nos al cultiu de l'horta és dedicar-nos a, d'alguna manera, la salut integral de la persona i del planeta.